Aquesta setmana ens hem desplaçat fins a la Nau, un espai de Barcelona que ofereix locals d'assaig i de gravació per tal de parlar amb el grup català de filosofia britànica One in All. Així es presenten. Aquí están los One in All. In my bathroom, the water's floating down. It is so hot, warms up to the bound. Pues ahora tenemos la fórmula buena con nosotros cuatro y One in All es un grupo de pop británico. Es muy británico en la forma de pensar las canciones, de escribirlas, de escribir el mundo también. Podemos pensar que estamos en otro país que España. No, si nos escuchamos, puedes pensar que estamos en Inglaterra o en Suecia. ¿Por qué? Porque es la música que siempre me ha gustado y entonces es así. Ellos me siguen en la misma onda y es muy brit. Entonces empezamos rápidamente a hacer conciertos en muchos bares de Barcelona. Hemos hecho Festa Major, festivales, Festa Major del Poble Sec o la Festa Major de Maj de Badalona. Y hemos hecho varios memos que hemos enviado a discográficas con más o menos éxito. Pero ahora parece que está girando la cosa y que tenemos respuesta. Hem gravat 5 cançons per fer un EP. Hem tret el single a la gener i farem un recolzament amb el videoclip que dona suport al single. I en breu, suposo que editarem ja l'EP. Tot és autoproduït, amb la qual tenim que tindre en compte les finances internes de cadascú de nosaltres, però a veure com surt tot. Ara mateix estem tenim diversos projectes en ment. Sortim de tocar de l'Ovella Negra i, en plans immediats ara mateix de futur seria rellançar aquest EP, tocar al cel i, i viure d'això, no? El 27 de febrer estarem a la Vivaldi, a la Sala Vivaldi de Barcelona, i també farem la presentació de l'EP. Volem que vingui molta gent amb aquesta presentació i tenem la il·lusió aquesta. A la pàgina oneinall.es podreu trobar tots els enllaços cap a les pàgines on podeu trobar la música, els videoclips, els events, els concerts, les pròximes notícies sobre nosaltres. Saludos a todos, nos vemos pronto en la escena. It is so